Hola, nens i nenes de P6, com esteu? Ja estem a dimecres. Avui farem càlcul mental, problemes orals i el problema del dia que el dilluns no vam fer. Ja sabeu que qui necessiti llibreta pot agafar el llibret, el llapis i anar apuntant els resultats. Si alguna operació la necessiteu fer, podeu fer-ho, però és càlcul mental i hauríem d'intentar que no. Però si alguna l'heu de fer, no passa res. Qui no necessiti llibreta ni llapis pot fer-ho amb les dues pantalles, com ja us vaig explicar. Qui necessiti més estona pot posar pausa al vídeo. Ha de ser una estona de càlcul mental que vosaltres gaudiu. Vale? Per tant, al vostre ritme, sense pressa, mica en mica. D'acord? Som-hi. Començarem amb el càlcul mental. Jo us demanaré quin és el resultat de 5 operacions. A, B, C, D i E. Comencem per la A. Vinga. 8,5 dividit entre 10. 8,5 dividit entre 10. B. 22 dividit entre 100. 22 dividit entre 100. C. 20,3 dividit entre 10. 20,3 dividit entre 10. D. 1,9 per 10. 1,9 per 10. E. 0,36 per 100. 0,36 per 100. Doncs vinga, ja tindríem el càlcul mental. Recordeu què passava quan multiplicàvem, cap on anava la coma, i què passava quan dividíem, cap on anava la coma. Seguim amb els problemes orals. Us els dictaré 2 vegades. I si heu de posar pausa, podeu posar pausa. Si algú ha d'escriure, pot escriure. D'acord? El primer problema parlarà de vèrtex. Recordeu que hem estat parlant de vèrtex aquests dies. Un triangle, quants vèrtex té? Un quadrat, quants vèrtex té? Sí? Vinga. Comencem per problema 1, n'hi ha 3. 1. Quants vèrtex hi ha en 5 quadrats separats? Quants vèrtex hi ha en 5 quadrats separats? Dos. Tenia 4 quilos i mig de farina en un sac i 4 quilos i quart en un altre. Només em queden 6 quarts de quilo. Quanta farina he gastat? Tornem-hi. Tenia 4 quilos i mig de farina en un sac i 4 quilos i quart en un altre. Només em queden 6 quarts de quilo. Quanta farina he gastat? Qui ho necessiti pot posar pausa i quan l'acabi que torni a posar play. Problema 3. Un goril·la pot arribar a pesar 200 quilos. Si un tauró pot pesar el mateix que 15 goril·les, quant pesa el tauró? Un goril·la pot arribar a pesar 200 quilos. Si un tauró pot pesar el mateix que 15 goril·les, quant pesa el tauró? Ja hem acabat problemes orals i ara només ens falta el problema del dia. Som-hi. Ho porteu bé? Esteu bé? Aneu bé? Espero que sí. Problema del dia. L'Eduard va comprar un cotxe per 12.000 euros. A principis de cada any, el cotxe perd un 20% del seu valor original. Després de quants anys complets haurà perdut el cotxe de l'Eduard més d'un 50% del seu valor? Tornem-hi. L'Eduard va comprar un cotxe per 12.000 euros.
A principis de cada any, el cotxe perd un 20% del seu valor original. Per tant, en un any, un 20%. Després de quants anys complets haurà perdut el cotxe de l'Eduard més d'un 50% del seu valor? Ara ja hem acabat. Espero que us hagi agradat i que avui us demanem que ens expliqueu quina estratègia heu fet servir per resoldre el problema del dia. Recordeu que heu de posar el vostre nom i cognoms al formulari abans d'enviar-lo. I demà dijous, us explicarem les solucions del problema del dia, els problemes orals i el càlcul mental. Quan envieu el formulari ja us surten les respostes correctes, però si n'hi ha alguna que dieu «Ostres, és que jo he apuntat aquest resultat i no entenc per què és aquest altre», doncs apunteu-vos-ho i demà ho solucionarem, d'acord? Un petonàs i fins divendres! Adeu!